Bon dilluns a tothom. Aquest matí no he fet absolutament res, o sigui, he estat com intentant contactar amb el residència i tal, però l'única conclusió ha estat que encara no havien rebut el pagament, per tant no em puc traslladar i tal. I després m'he dedicat a preparar l'agenda, a mirar sèries, a jugar al mòbil, i ha estat meravellós no fer res durant un dia. I ara he anat a comprar, he dinat i he anat a comprar en plan patates i galetes i tal, perquè anem unes quantes, crec que, o sigui, som 4, no sé si vindrà un altre i serem 5, però anem a un parc perquè avui fa bon dia, o sigui, de tant en tant surt el sol, però en general està núvol, però com a mínim no ha de ploure, i ja està, i anem a un parc a passar la tarda. Bon dia, us vinc a dir dues coses. Una és que he dormit amb pijama llarg d'hivern. Estem a 30, ara 31 d'agost, però a nit de 30 d'agost. Damunt la cost, però bueno. I l'altra és que ja puc anar a la resi. I ara doncs acabaré de fer, o sigui, tinc com aquella maleta feta i tal, però la roba que m'he de posar ara està en aquella maleta, vull dir. I això, i em vesteixo i ja vaig cap allà. Bon dia! Vale, o sigui, amb aquestes tremendes pintes, primer de tot, outfit check, aquests pantalons, me'ls he comprat aquí. A l'H&M, H&M, però com es diu? Però, o sigui, realment, no sé si d'on és l'H&M, però aquí tenen moltes més coses i la majoria són rotllo ecològiques. Aquests eren com 97% reciclats o alguna cosa així. I això. I, bueno, ja està, m'estic traslladant. En plan, ara porto la maleta petita, la bossa, i bueno, la ronyonera i la motxilla. Deixaré això. Tinc com 4 quilòmetres i mig. Després tornaré caminant una altra vegada i pillaré la bici i una bossa que posaré a la cistella de la bici. I em quedarà la maleta gran, que avui no me la poden portar perquè en Cris se n'ha portat el cotxe i no torna fins demà. Però bueno, demà ja me la portaran. I nice, estic molt contenta. I bueno, ara m'espero un rato de caminet, o sigui, nice, ja us faré el rumb favorita. Vale, comença el house tour de la Resi. O sigui, tu entres, això és la porta del passadís, vale? I tu entres i aquí tens la porta de l'altra noia, la meva i el lavabo. I el lavabo, bueno, doncs és normal, plat de dutxa. Jo, és que ara es veuen millor, mireu els superpantalons, són espectaculars, Bueno, dit això. Cierro esto. Vale. Y eso es. That's my super room. I ja. Pues cuina normal, la nevereta i congelador i tal. Armari. Que, o sigui, és molt gran l'armari, és com supertrist, o sigui, m'encanten els miralls, vale? Això sí, però és supertrist l'armari perquè mireu, que encara em falta la maleta gran, però igualment jo crec que quedarà superbuit i és com, però bueno, no passa res. I tots aquests penjadors els acabaré guardant perquè m'ocupen més els penjadors que jo que sé, però bueno, a la maleta tinc espai. Després això, supercookie, m'encanta que l'escriptori sigui supergran, 2 finestres que en plan faré de Maria al pis i estaré tot el dia llegint i fent-me-la interessant. I com es diu? Després la taula aquesta que és com tauleta de nit, barra per dinar, bueno, el random. I ja està, aquí les fotos supercookies, que he estat, o sigui, literalment el primer que he fet a l'arribar a l'habitació ha estat col·locar això i després ja he posat les coses a l'armari. I bueno, that's all, l'altra finestra, el llit i el microones. I ara, o sigui, és que m'ha costat venir, bueno, la vida i mitja, perquè, com es diu, fa calor relativa de, estem a 20 graus o alguna cosa així, però bueno, fa solete. I venia amb la maleta, la bossa, no sé què, bueno, un mal d'esquena encara de l'altre dia de Castells. I ara ja, tornaré a anar caminant, doncs serà molt més chill perquè aniré només amb la motxilla i quasi sense res. I allà pillaré la bici i tornaré a venir amb bici. Després aniré al súper i ja està, en plan, volia fer més coses rotllo en el gimnàs, no sé què, i sudaré, o sigui, aniré al súper perquè he de comprar moltes coses bàsiques, en plan, llet, cereals, saps, vull dir, és que no tinc res, literalment, però bueno. I això, i després a la tarda han dit que volen anar
el que vaig anar com el primer diumenge de... com es diu? Illenbrook. No, o sigui, són les Islandbrook. No sé, o sigui, dins el meu cap sé el soroll, però no ho sé fer. Bueno, és igual. Doncs això, anirem a Islandbrook, o com es digui, i ja està. I ells segurament hi aniran abans i jo arribaré tard perquè he de fer coses, però no passa res. Tot bien, estic molt contenta i ja està. Yes! I la noia de l'altra habitació l'he conegut, però literalment jo he entrat i ella sortia, vull dir que no ens hem vist, en plan, sé que es diu Carly i que és de North Carolina i ja està. Però bueno, que ja ens anirem veient i ja anirem xerrant i todo nice. I això, doncs, torno a anar a caminar. Are they going to do it? Oh, it's so cold now. What? Bon dia, senyors. És dijous ja, ahir només grava res, però bàsicament vaig anar al gimnàs, em vaig apuntar baratíssim, o sigui, ara aquest mes que hi havia matrícula i tal, em va costar 41, però és que era un 2 per 1, en plan, m'ho parteixo amb una noia de Madrid i m'estava valent 20 euros al gimnàs, cosa que no em crec, i els altres mesos, que ja no seran com el mes de la matrícula, em costarà com 17 i alguna cosa, vull dir, increïble, en plan això a Barcelona no passa gens. I bueno, si vaig anar al gimnàs, la classe era en fucking danès, però ho vaig superar, i després vaig com sopar amb 2 tequila res i vaig conèixer com la de l'habitació del costat i tal, i va estar molt guai. I ara doncs vaig a un viatge, bueno, i ara amb la del costat de la Resi i 6 més, juguem una barca pels canals i a veure què és el que hi ha, en plan una mica de turisteo màxim, però està guai. I ja està. Estic estrenant samarreta també, és de la H&M també, 97% reversible també, i com que estava de rebaixes em va costar com 3 euros, cosa que és meravellosa. I ja està. GoPro! M'encanta el joc aquest per gravar, en plan... com es diu? Ja heu vist la superbarqueta, està prou bé, després he dinat, he fet una mica de migdiada i ara vaig al gym. I després, és que, o sigui, tenim una festa, però abans hi ha el sopar, que sopem literalment. És on vam anar de festa divendres passat, que era una merda perquè no va sonar música i tal, per tant esperem que avui sigui millor. Però avui hem de ser allà a les 6, perquè hem de sopar allà, cosa que vol dir que hem de sortir com de la residència com a les 5:30. I a mi sortir d'un lloc a les 5:30 per anar a sopar no em surt, però bueno, no passa res. I com es diu, és que jo veig que a les 12 de la nit tornaré perquè ja estaré morta i cansada, però no passa res. I això, primer vaig al gym, després em posaré guapa, us faré un outfit check. Oh my god, who is she? Yeah, I think that I didn't even... Oh yeah, I recorded that. Yeah. Hello, bueno, com heu vist aquest matí hem anat a la platja, a un lloc des del qual es veia Suècia, o sigui, de davant era Malmö, molt guai. I ara, o sigui, he dinat extremadament ràpid, m'he dutxat extremadament ràpid, i ara vaig que la Laia ve
perquè estudia a Aarhus, que també és Dinamarca, i em ve aquest cap de setmana amb l'Uri a visitar la Siki, lliga de tamells, i ja està, i vaig tard, o sigui que adeu, guapos. Jo no vaig veure com vaig venir. Ahir va ser una mica crític tot, perquè, o sigui, a la tarda vaig tornar i em vaig posar a fer feina, ja és oficial, ja he començat el curs, i com es diu, i tenia com dècimes de febre i tal, i va ser com però ja està, ja em trobo bé, em van fer una mica mal al coll, però ja estic perf. I avui ens en anem a Helsingør, o alguna cosa així, a veure un castell que teòricament és on passa Hamlet, i ja està, doncs aquí ve el trip. Yeah, well. Oh yeah, oh yeah. Whoa. Let's go. Yeah, yeah, yeah. Ooh. Out of the times that I've done you through. And when you go, when you slam the door, I think you know that you will be away too long. You know that I'm not that strong. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, Mamma Mia. But you make me feel alive. I'm in my heaven. But you know. Bon diumenge a tothom. No sé si em noteu la veu rara, estic molt refredada. Però igualment avui he anat al gimnàs 2 hores. Després també he fet una rentadora, una secadora, ha sortit malament, tinc com totes 3 aquí perquè no s'ha secat bé del tot, seguirem investigant. I he anat a Castells, he fet molt, o sigui, moltíssim, que al final deien en plan de deixem-me descansar aquesta pobra noia, i al cap de res veient que realment em necessitava, en plan per alçades, i em deien, bueno, em pots fer una altra? I en plan de, sí. I ja està, però mai havia acabat tan rebentada, o sigui, la setmana passada ja vaig dir que mai havia acabat tan cansada d'un assaig, i avui ha estat molt pitjor, però molt guai. Però després, com que em trobo així un poc potxa, doncs ja he tornat, i ja està, i ara faré una mica de feina, i ja està. Aquesta ha estat la setmana, ha estat com l'última setmana de vacances, perquè tot i que he fet alguna de feina molt poc, han estat vacances i ja a partir d'ara faré bloc en plan de com van les classes i aquestes coses, però molt ben aprofitada, molt contenta, i ens veiem la setmana que ve. Renteu-vos les mans.